Objectius de Desenvolupament Sostenible que es va marcar l'ONU el 2015 i que caduquen el 2030 per fer del món una mica més sostenible. Així que, teòricament, totes les polítiques van adreçades a això. Avui, mira, avui no seré crític, com acostumo a ser-ho, que sempre. Perquè us vull presentar una cosa que m'ha semblat molt simpàtica. Mira, hi ha grup a l'ODS 14, i de submarina, i l'ODS 15, i de terrestre. Vosaltres sabíeu que hi ha una guia de diferents ocells que es poden veure al port de Tarragona? Però jo tampoc, no ho sabia. Doncs si busques per internet guia d'aus del port de Tarragona, et sortirà un catàleg on podràs trobar un munt d'aus que pots observar, doncs això, al port de Tarragona, a la desembocadura del riu Francolí, als aiguamolls de la platja dels Prats i la Pineda, o als muntanyans de Torredembarra. Aquest catàleg, la seva llegenda, indica ecosistemes on podem trobar preferentment cada espècie, el riu i en color vermell, i un quadradet vermell, el port amb un quadradet verd o el mar amb un quadradet blau, la longitud que fan les aus, l'amplada d'aquestes aus amb les ales esteses, la família d'on provenen, és allò del nom en llatí, i si es pot observar per el port de forma habitual, resident tot l'any, una preda estival, hivernal, ocasional, de pas o migració. I també si la seva presència és comuna, molt comuna o puntual. Ah, i l'estatus que té l'au a Catalunya, segons si l'au està segura, hi ha una preocupació menor propera a l'amenaça vulnerable en declivi o en perill. Mira, és curiós, és curiós. Això serà molt ràpid, ja us dic. Algunes de les aus curioses que podem trobar al port de Tarragona serien, atenció, que això a mi, de veritat, que podeu buscar-ho per internet i us sortirà, eh? Una de les aus que podem trobar al port de Tarragona, perquè el quadradet el tenia del color del port, és l'àguila calçada, una petita àguila que les podem diferenciar de les altres àligues perquè té les plomes des de les potes fins al començament dels dits, que apareix en període hivernal, és comú veure-les i el seu estatus és vulnerable. I una curiositat és que vola en parella. Si veieu dues àguiles volant en parella pel port, ja sabeu que és l'àguila calçada. També podem trobar el corb marí emplomallat, que és més petit que el corb marí i el plomatge és tot negre. Apareix en poques ocasions i es pot veure puntualment al port. Actualment el seu estatus és vulnerable. Una curiositat és que els corbs marins són excel·lents bussejadors, poden arribar a 45 metres de profunditat i poden aguantar més de 40 segons sota l'aigua. Aguanten més que jo, que tinc una capacitat de bussejar de... Bueno, doncs saps quan agafes un tap de cava i l'intentes enfonsar en aigua, que a la mínima sobresurt perquè, o sigui, flota perquè suro, doncs jo igual, aquesta és la meva capacitat. I també, atenció, i això és veritat que està al catàleg, podem trobar òlibes. Sí, òlibes, com les del Harry Potter. Òlibes, que és una au rapinyaire nocturna i és més gran que el mussol. El seu plomatge pot anar d'un marró, groguenc a un blanc immaculat. Resideix tot l'any per la zona i és comú veure-les i és una espècie vulnerable. No ho sé, surten de nit. Si algú vol anar per la nit a mirar aus, doncs es descarreguen el catàleg i poden anar a veure-les. Jo un dia, sincerament, aniré a veure si puc veure alguna au d'aquestes del catàleg. Que si no, bé, sempre em puc quedar mirant els iots aquests que hi ha de luxe i els vaixells tan gegants que hi ha allà aparcats, no? Que també està molt bé. I res, fins aquí la secció dels ODS.